donarem pas, començarem amb el que és el segon bloc, parlant de mobilitat sostenible. Un tema que se'n parla molt en l'actualitat, però que alhora veiem molt lluny de ser resolt. De la mà de Constantino Cidoncha, voluntari de Fundació Entre Tots i per al bé de tothom, i coordinador del projecte junt amb la IMA Escolar de Troc Empresa d'Inserció, descobrireu Missatgers amb Cor, un projecte innovador, ecològic i pioner que donarà resposta a aquest nou repte de mobilitat que se'ns planteja, sumant la generació de llocs de treball d'inserció per a persones en situacions vulnerables. Un projecte molt de cor que ens explicarà el Constantino i la Imma. Bon dia. Gràcies per la vostra invitació. Nosaltres intentarem no arribar als 12 minuts. La presentació és aquesta i un vídeo que hi ha al final, amb el qual és tot molt ràpid. Missatgeria en Cor nace de la necessitat de la Fundació Entre Tots i per al bé de tothom, a través de la seva, de su obra social Les Llars del Seminari, de complementar el primer objetivo con el que se creó. Las Llars del Seminari son 18 viviendas que están en el antiguo seminario de Lleida, que dan vida a 54 personas, 38 adultos y 16 niños que conviven gracias al voluntariado y a las ayudas que recibimos. El primer objetivo se cumplió, teníamos vivienda y nos faltaba un complemento básico. Cuando hacíamos reuniones no podía venir nadie de los habitantes de las Llars porque todos estaban trabajando solo en la fruta, si es que tenían trabajo en la fruta. Y se decidió a través de una comisión en la que participa la directiva de las Llars, los mismos habitantes de las Llars y algún voluntario como yo, y decidimos crear un proyecto de negocio, algo que sirviera para dignificar. Y hemos creado Missatgeria en Cor. Una buena amiga de Missatgeria en Cor dice que somos una empresa que repartimos dignidad, porque realmente no venimos a sustituir a nadie, no venimos a hacer la competencia a nadie, solo venimos a cumplir un objetivo y es dar trabajo. Solo queremos dar trabajo. En los estatutos, cuando constituimos el proyecto, se dice claramente que no funcionamos con ánimo de lucro. No queremos ganar dinero. Si vieseis las cifras del primer presupuesto, que evidentemente no tiene nada que ver con San Miguel, por ejemplo, o con Supermercados Pujol, el presupuesto, el 86% del gasto es salario. Todos nuestros empleados son gente en exclusión, gente que viene de la inserción social, excepto una persona, que es la directora de logística, que es la que se encarga de dirigir a las tres personas que forman ahora la plantilla. Tenemos una facturación que no llega a los 45.000 euros al año, evidentemente no habrá beneficios, supongo que tampoco cubriremos gastos, pero hemos dignificado unos puestos de trabajo en un segmento tan difícil como el transporte urgente de mercancías, que ahora, después de que mi compañera os explique las alianzas que hemos hecho con Trovallas y con Troca, que son empresas de inserción, os explicaré un poquito más de la empresa. Bé, bon dia a tots i a totes. Nosaltres, bueno, jo parlo una miqueta en nom de Troca, no? Que és l'empresa d'inserció d'aquí de Lleida, vale? I per què ens adherim nosaltres a aquest projecte de missatgeria? No? Mira, Troca és una empresa d'inserció que sorgeix l'any 2007, vale? I sorgeix, bueno, impulsada de l'associació Reintegra, que està també ubicada aquí a Lleida, no sé si alguns de vosaltres la coneixeu. Vale? L'associació Reintegra és una entitat que es dedica a la formació i a la inserció laboral, vale? I a partir d'aquí, bueno, l'objectiu és formar persones, no? Per a que puguin tenir, doncs, certa formació i puguin optar a un lloc de treball, no? L'associació Reintegra detecta en un moment determinat, doncs, de que bé, aquestes persones que reben aquesta formació, els hi faltaria potser accedir a un lloc de treball, no? Llavors és quan sorgeix Troca. Troca neix, doncs, amb l'objectiu de poder incorporar a persones que es troben en una situació de vulnerabilitat social, doncs, ja sigui perquè són persones aturades, aturats de llarga durada, persones immigrants, joves que han abandonat el sistema educatiu per diferents motius, no? Aquestes persones reben una formació i necessiten incorporar-se al món laboral. Llavors Troca, des dels seus inicis, el que intenta és donar una oportunitat de treball, oferir un lloc de treball a aquests col·lectius, vale? I des dels seus inicis ja ho està fent en diferents sectors. Alguns dels sectors poden ser la consergeria, l'hostaleria i sobretot el principal, no, és la neteja ecològica.
Bueno, actualment, després de treballar en aquestes diferents branques, doncs hem decidit apostar pel sector de la missatgeria ecològica. I per què decidim apostar pel sector de la missatgeria ecològica? Doncs mireu, per una banda, apostem perquè és un sector que ara actualment està en un alt creixement, no? I després també per l'experiència adquirida d'unes entitats veïnes, vale, de la província de Girona. Molt bé. Aleshores, com us dic, és un creixement que, vull dir, és un sector que està en un creixement exponencial perquè la venda i la compra per internet ha pujat notablement en els últims anys. Vale, i ara us diré res breument algunes dades, no, que també reflecteixen el perquè d'aquest sector, no? La venda a través del comerç electrònic creix cada any a Europa amb un 20%. Al desembre, més del 27% de les vendes que es fan de compres nadalenques, doncs es van fer a través de mòbils, tabletes i ordenadors. Vale? I a part, no? Per què ecològic? Doncs perquè el 20% dels nivells de CO2 que generen a les ciutats, no? Són pels repartiments, diguéssim, en l'última milla. Llavors nosaltres decidim incorporar una nova línia de treball i decidim que sigui aquesta, no? Llavors, com sorgeix aquest projecte? Aquest projecte sorgeix de la unió, com us comentava el meu company, de dues empreses d'inserció de la ciutat de Lleida, que per una banda som nosaltres, Troca, l'altra empresa d'inserció és Troballes, i després la Fundació Entre Tots i per al Bé de Tothom, que és la que gestiona les llars del seminari d'aquí de Lleida. Com he esmentat ara, no? Nosaltres comencem a treballar de manera individual i comencem a pensar una miqueta en aquest projecte, i tant la Fundació Entre Tots i per al Bé de Tothom i Troballes, doncs també decidim apostar pel sector de la missatgeria ecològica. Nosaltres, per poder continuar donant oportunitats i generar més llocs de treball en aquests col·lectius de risc, i ells el mateix. El que passa és que ells, la seva prioritat, doncs és poder donar un lloc de treball a les persones que estan vivint a les llars, no? Llavors, a la vegada que nosaltres comencem a treballar una miqueta en aquest camí, que comencem a pensar i a donar-li toms, se'ns obre una finestreta, no? Tant a nosaltres com a ells, i ens venen unes entitats de Girona, que són Eina Activa i Ecosol, que també tenen empresa d'inserció, i ens venen i ens expliquen que ells han dut a terme un projecte molt similar a la província de Girona, no? Diuen, mireu, nosaltres teníem les mateixes intencions que vosaltres, hem decidit col·laborar de manera conjunta, i per què no impulsar-ho, doncs, a la ciutat de Girona. Llavors, en aquell moment nosaltres diem, hosti, com ho farem això? No? Perquè se'ns escapa una mica de les mans del sector, no tenim tampoc molt coneixement de com fer-ho, i en aquell moment des d'Eina Activa baixen, ens expliquen una miqueta la seva experiència i ens diuen que el primer pas és poder oferir un curs de formació, no? Oferir un curs de formació amb aquests col·lectius amb certa vulnerabilitat, que nosaltres perfectament ho podíem fer perquè també disposem de la entitat de formació. I aquest és el punt d'inici del nostre projecte. Llavors ens posem en comú, ens trobem amb Troballes, ens trobem amb la Fundació Entre Tots i per al Bé de Tothom i diem, com ho fem això? Doncs bueno, el primer que farem serà fer aquest curs de formació, no? Veiem que tenim una mateixa ideologia, veiem que tenim ganes de funcionar de la mateixa manera i ens fiquem en comú. Llavors el primer pas és seleccionem certes persones que puguin fer aquesta tasca, els donem formació en repartiment, en missatgeria, en sostenibilitat, no? I recursos ecològics, també temes de seguretat vial, perquè també és molt important que quan es faci la tasca per dintre de la ciutat doncs hi hagi, es faci tot de manera cívica i de manera correcta. I a partir d'aquest moment, paral·lelament en què estem realitzant aquest curs de formació, doncs comencem a desenvolupar el projecte que rep per nom Missatgeria amb Cor, com us ha comentat el meu company. Llavors, Missatgeria amb Cor, nosaltres ho definim com un projecte pioner aquí a la ciutat de Lleida, perquè sí que és veritat que algunes empreses de missatgeria estan començant a introduir el tema de vehicles elèctrics, però de manera molt reduïda. I ho considerem un projecte pioner, un projecte sostenible, respectuós amb el medi ambient, que per una banda busca donar facilitats dintre de la ciutat, fer un repartiment a l'última milla de manera adequada, normal i a més sostenible, i per d'altra banda generar ocupació, donar una oportunitat a aquelles persones que més ho necessitin. Vale, fins aquí. Llavors ara el meu company us explicarà una miqueta el com del projecte i com ha avançat. Com queda poc temps és molt fàcil. Tenim 4 bicicletes, 3 repartidors i un coordinador. Una motocicleta elèctrica, l'única que hi ha a Lleida, només elèctrica, només escoltes, no saps res més, no contamina, evidentment. I gràcies a un company
de Barcelona van comprar un tricicle de segona mà que és d'assistència pedalada elèctrica. I això són els nostres vehicles, que ara els veureu amb el vídeo que ficarem al final. Som experts en l'última milla i l'últim quilòmetre, és a dir, nosaltres només repartim el que no vol repartir ningú perquè és molt difícil aparcar, també fent serveis a la mida, entregues, tot el que vulgueu. Estem treballant amb el nostre client Supermercats Pujol, els hi fem l'entrega de la compra aquesta que aneu a comprar vosaltres als supermercats, doncs 5 de les seves botigues ens ho donaran a nosaltres en vez de fer servir la seva furgoneta, cosa per la qual sempre els estarem molt agraïts. Agafem les bosses, la fiquem a la bicicleta i les portem. I bàsicament és això. Zero emissions de CO2, està prohibit contaminar. Prohibit. No farem res que contempli la possibilitat de contaminació. A l'abril o al maig, si arriba, tindrem l'oportunitat d'estrenar una furgoneta elèctrica per repartiments una mica més grans. És sostenible perquè estem amb l'entorn. Volem que el nostre present sigui el que és i que el nostre futur, que és el pitjor de tot, el que ve del darrere, que també tingui aquesta sostenibilitat. I per últim, nosaltres continuem pensant que hem de donar més feina. Missatgeria en Corte, les seves limitacions. Nosaltres no venim a competir amb ningú. Som complementaris. Llavors, la mateixa comissió de feina ja està treballant en dos projectes més que també són sostenibles i ecològics. Plantar 2 hectàrees amb plantes medicinals i aromàtiques. No és cap secret, només necessitem una persona que sàpiga fer-lo i ja la tenim. I ja tenim venuda la producció amb una cooperativa que també és una empresa d'inserció que treballen a Pamplona, a Josenea, amb la qual cosa ens ajuda el fet de poder fer aquesta producció. Això intentarem fer-lo el 2018. I també aprofitar les instal·lacions que tenim de Missatgeria en Cor, per cert, a Canonge Brugulat número 23, per si voleu passar per allà, farem scrapbooking, que és aprofitar paper que no serveix per res, fem un petit procés que hem anat a Girona a prendre'l i farem també una espècie de cartolines, o no sé com dir-lo, és un paper super ecològic que a més podrem perfumar amb les plantes que traurem de les... Tot això és molt fàcil i en teoria no és molt costós. I llavors això serien els projectes que enllaçaríem una mica també persones que viuen a les llars, persones que tinguin a la base de dades els senyors de Reintegra i Troca, perquè siguin col·lectius en greu risc d'exclusió social i només volem donar feina. Repeteixo, la nostra vocació és donar feina. I amb això acabo la presentació perquè m'agradaria que veiéssiu el vídeo que ens ha fet el ponent, també de forma gratuïta, altruista i per la presentació que m'ha fet el mes de gener. Moltíssimes gràcies. Neix Missatgeria amb Cor, una iniciativa d'inserció social posada en marxa per 4 entitats de la zona de Lleida, amb l'objectiu principal de generar ocupació per a col·lectius vulnerables de la zona, mitjançant una línia de treball centrada en la missatgeria ecològica. Els nostres serveis es basen en el repartiment de paqueteria de petit format, l'assistència al comerç local amb el repartiment de compres, l'entrega i recollida porta a porta i serveis de missatgeria a mida del nostre client. Tot plegat amb un objectiu molt clar, oferir un servei eficient i respectuós amb el medi ambient i alhora donar una oportunitat laboral per a col·lectius amb vulnerabilitat social. Missatgeria en Cor es una oportunidad que me ha dado para sacar mi familia adelante. Y con el triciclo y la moto eléctrica que tenemos, ayudamos a la no contaminación del medio ambiente. Con Missatgeria en Cor me siento integrado a la sociedad. Y lo que más importante para mí, me gusta mi trabajo y además estoy mejorando mi idioma, mi español.
Missatgeria amb cor. La missatgeria que fa bé i ho fa bé.